Benvinguts, benvingudes a l'ETNO, Museu Valencià d'Etnologia, a l'exposició La tradició desvelada, indumentària tradicional d'Alcubles. Una exposició en la qual mostrem un patrimoni ancestral que s'ha anat recuperant i conservant i que encara es manté viu per l'estima, pel respecte que els alcublans i les alcublanes tenen per la indumentària dels seus avantpassats. Un patrimoni passat que es fa present i es manté viu cada vegada que es llueix quan a les Alcubles es vesteix de festa. En la majoria de les famílies a les Alcubles, el repartiment de la indumentària rebut en herència suposa un important esdeveniment des de diverses generacions. Les dones s'encarregaven del seu manteniment dins d'un bagul i confeccionaven noves prendes que s'incorporaven al llegat familiar. L'exposició s'inicia amb una parella vestida a la manera popular de finals del segle XIX. Són els avantpassats, que ens fan la transmissió del llegat familiar. Es fan partícips i ens donen el testic, donant pas al moment en què es fa el repartiment de l'herència per lots. Les peces de major valor, els objectes que han sigut transformats a conseqüència de la partició física per tal de fer lots equitatius i penjada dins d'un armari expositor la resta de l'herència. Aquesta seria la primera part de l'exposició. En la segona part, es mostra l'ús que es feia i es fa de la roba dels avantpassats per a vestir-se a les festes. A diferència d'altres comarques que solien llogar vestits en robaries especialitzades, a la Serrania i en concret a les Alcubles, es rescatava la indumentària local per a configurar la vila festiu que mostrem amb tres models femenins: el traje de majorala, el de basquiña, el traje de churra y el de seus acompañantes masculins, el vestido de ballador y el de churro.